Em dic Maria Barqué Camps i fa 37 anys que estic d'infermera titular de Gomes. Vaig començar l'any 75 a Barcelona a la unitat de cures intensives de la clínica Quirón. Per motius familiars vaig traslladar-me a Lleida per la intenció de treballar a l'Hospital Arnau de Vilanova, que abans es deia General Moscardó. Però al anar a col·legiar-me em van oferir que sortien oposicions al Cuerpo de Practicantes Titulares d'Assistència Pública Domiciliària, a PDS. I llavors ho vaig fer i vaig concursar per la plaça de Gomes. L'any 91, amb la creació de l'Àrea Bàsica de Salut del Pla d'Urgell, vaig formar part de l'Adjunta d'Infermeria durant 4 anys i després he continuat treballant en moltes comissions del mateix equip i també vaig col·laborar amb la creació i l'elaboració del llibre blanc de la Generalitat de Catalunya. Ara fa 30 anys, amb la creació de l'Institut Català de la Salut, vam assumir les tasques que requeria la feina d'assistència primària, sense deixar de banda les que teníem com personal d'APD. La veritat és que en tinc moltes, però la majoria relacionades amb les meves vivències amb la població i amb la meva feina, però recordo al principi, quan vaig començar com a infermera aquí al poble, utilitzava un llenguatge més tècnic a la meva feina i la gent venia de forma espontània a la consulta. Llavors va vindre un senyor, ens va plantar davant i em diu: senyoreta, voldria que em vegi, que em miri la meva impressió. Clar, jo em vaig quedar una mica tallada perquè que em miri la meva impressió, i després em va dir: quin braç vol? Vaig entendre que era la tensió arterial. He dedicat molts anys de la meva vida a aquesta feina, una feina que m'agrada molt i que ha fet que evolucionés amb la formació i l'experiència com a persona i també com a professional. Però estic molt orgullosa d'haver compartit tot aquest temps amb els meus companys i companyes, amb els que guardo una amistat i una relació excel·lent. Segurament trobaré a faltar el contacte amb els pacients i també compartir nous projectes amb l'equip i les opinions que a les reunions. Però el que millor record que tinc és l'amor i la il·lusió que m'ha suposat treballar 37 anys i mig en aquesta empresa.